estem a l'any 2014, en el qual estem commemorant el tricentenari de l'acabament de la Guerra de Successió en 1714. Catalunya havia tingut des de l'època medieval moneda pròpia, moneda de compte, que era la lliura, el sou i el diner, que regia per unes equivalències que eren utilitzades en molts països d'Europa. Una lliura eren 20 sous i un sou 12 diners. Vull dir que estem basats al sistema decimal, ens pot semblar estrany, però són xifres que tenen molts divisors. En tot cas, aquesta era la moneda catalana de compte i la moneda real amb metall d'or i de plata era, per exemple, el floridor i el croat de plata, que es va emetre fins a aquell moment de 1714. El curiós és que fins molt entrat al segle XIX es va continuar mantenint com a moneda de compte la lliura, el sou i el diner, encara que ja no hi havia cap moneda que respongués directament a aquestes quantitats. Ara bé, les autoritats de govern castellà s'entossudien a fer presentar tots els comptes amb moneda castellana, amb reales de Ardites o reales de Bellón, maravedises, cosa amb la qual vol dir que totes les persones que havien de presentar comptes o la recaptació de diners a l'Estat, doncs havien de fer tota la reconversió de lliures, sous i diners a reales i ardites, simplement doncs, perquè els funcionaris estatals estiguessin contents. Però no responia absolutament a la realitat del país, perquè tothom, absolutament tothom, comptava amb lliures, sous i diners. I no solament amb la documentació interna dels ajuntaments, sinó tota la que tenia qualsevol comerciant, qualsevol pagès o artesà.